El sector de la restauració torna a aixecar la persiana, amb aforaments limitats i restriccions com un 30% d'aforament dins dels establiments i amb una distància mínima de 2 metres i només 4 clients per taula a les terrasses. Benvinguts a les notícies. Bars i restaurants als municipis grans afronten aquesta nova reobertura amb il·lusió i ganes. Contents de la resposta del públic, la gent realment està responent. Suposo que també, com nosaltres, teníem moltes ganes de tornar a treballar. La gent també tenia ganes de tornar a sortir, de poder anar a fer un cafè, anar a fer una copa i poder-la prendre amb normalitat. No és el mateix per als restaurants establerts en municipis amb pocs habitants o establiments aïllats. Així comencem el sumari de titulars. Els restaurants aïllats o en municipis petits no estan encara satisfets amb la reobertura de la fase 1 de la desescalada. Denuncien que el tancament municipal del cap de setmana limita la capacitat d'acollir comensals. Creuen que les mesures generals per Catalunya discriminen establiments amb realitats com la seva. Els clubs i instal·lacions esportives han pogut tornar a obrir les seves portes i reiniciar activitats, entrenaments i habilitar l'ús de totes les instal·lacions. Això sí, molts amb cita prèvia, amb limitacions horàries pel toc de queda i amb aforament reduït. Ferrer Xocolata i Olot Televisió van dedicar la segona edició del Torró Amic al projecte social del Club Tenis Taula Olot. Els impulsors del projecte van presentar dissabte al matí la nova taula de tenis taula a la plaça del Pla de Dalt, en el marc de la tercera edició de la iniciativa solidària. La iniciativa preveia dotar diversos espais públics de la ciutat de taules per jugar a aquest esport. El sector de la restauració torna a aixecar la persiana aquest dilluns a tot Catalunya després de més d'un mes de tancament com a mesura contra els contagis de la Covid-19. Amb aforaments limitats i restriccions, com un 30% d'aforament dins dels establiments i amb una nova distància mínima de 2 metres i només 4 clients per taula a les terrasses, bars i restaurants afronten aquesta nova reobertura amb més optimisme i motivació. Segona reobertura pels bars i restaurants de la comarca. Aquest dilluns, el sector de la restauració, després d'un mes tancats, tornen a aixecar la persiana, aquest cop no només per oferir menjar per emportar. Amb aforaments limitats un 30% a dins dels establiments i amb una distància mínima de 2 metres i només 4 clients per taula a les terrasses, la imatge era aquesta a la capital garrotxina aquest mateix matí. Primer confinament i ara aquesta segona tancada realment feia molt necessari tornar a una certa normalitat i venir contents de moment el temps ens acompanya. Som al mes de novembre, hauria de fer molt de fred i en aquest moment fa un fred relatiu, anem abrigats però encara és mig suportable. Podem treballar amb normalitat a terrasses i de moment el temps acompanyar sempre ho fa una mica més senzill. Il·lusió era la paraula que més es repetia aquest matí pel sector. Ganes, molta il·lusió, la gent també té moltes ganes, hi ha com una mica d'oxigen per tothom, per la restauració i per la mateixa gent. Contents de la resposta del públic, la gent realment està responent, suposo que també com nosaltres teníem moltes ganes de tornar a treballar, la gent també tenia ganes de tornar a sortir, de poder anar a fer un cafè, anar a fer una copa i poder-la prendre amb normalitat. Tot i així, molts són els restauradors que durant la pandèmia van començar a realitzar menjar per emportar, o fins i tot, com és el cas de la Vinoteca, una reorganització completa del model de negoci. I és que el menjar per emportar, tot i que els restaurants i bars tornin a obrir, ha vingut per quedar-se. En el sector de la restauració, l'altra cara de la moneda la representen els restaurants aïllats o municipis petits. Denuncien que el tancament municipal del cap de setmana limita la capacitat d'acollir comensals. Creuen que les mesures generals per a tot Catalunya discriminen establiments amb realitats com la seva. El claustre de Palera és un restaurant ubicat a Beuda que ofereix menjar per emportar i servei a domicili. Tot i això, des que el govern de la Generalitat de Catalunya va decretar el confinament municipal al cap de setmana, han vist reduïda significativament la seva activitat de divendres a diumenge. La restricció municipal dels habitants, per nosaltres, com a negoci petit, rural, ens afecta moltíssim. El nostre petit municipi té
o hi habita 80-90 persones. Llavors això dificulta que, clar, caps de setmana puguem tenir doncs, la nostra feina dins les limitacions de la desescalada, del confinament, puguem treballar al 100%. Aquests establiments del sector de la restauració, situats en municipis petits, veuen discriminatòries les mesures de restricció per la Covid-19 respecte als nuclis urbans, com ara Olot. Creiem que ens estem equivocant també comparant territoris, per exemple, com són l'àrea metropolitana de Barcelona, amb el que serien comarques, perquè el tancament perimetral, sobretot també de cap de setmana, minva molt també els recursos de molts restaurants. No? Penseu que hi ha, no sé, posem un exemple com pot ser la Vall d'en Bas o com pot ser doncs, qualsevol altre, Santa Pau. Crec que s'ha mirat més pels nuclis de més grossos, més dimensionats. No? Potser podíem haver optat per una fórmula de quilometratge o no, per ajuntar, per exemple, nosaltres, el terme, encara que fos Besalú, o per proximitat, no? O Banyoles, que també ho tenim a 10-15 minuts. Això dificulta que, clar, la nostra clientela que intentem fidelitzar durant tot l'any no ens pugui visitar. I també ens ha servit per renovar-nos. El que hem buscat ha sigut alternatives. A partir del 7 de desembre, el confinament de cap de setmana passarà a ser d'àmbit comarcal i donarà una mica d'aire a aquests establiments. La reobertura dels restaurants i bars amb restriccions i el manteniment temporal del confinament municipal al cap de setmana s'ha donat avui a tot Catalunya, també a la comarca veïna del Ripollès. I aviam si ja d'una punyetera vegada aquests d'aquí, de Catalunya, ens deixen treballar ja una mica en condicions. Vale? Perquè si no podien complir, doncs nosaltres tenim que treballar igualment. I que no es fotin la xapa amb aquella condena de dir, oh sí, Catalunya, nosaltres farem això, però el timor ens han abandonat. Sí que lluitarem i l'hostaleria lluitarà sempre, però el que passa que no han estat a l'alçada. L'única demanaria és que ara ja no es facin tancar més ja d'una punyetera vegada. Aquesta és l'opinió d'alguns dels membres del gremi de la restauració. A Ripoll aquest matí ja se servien els primers cafès i esmorzars. Els locals s'han adaptat per poder rebre els clients a l'interior, on poden tenir un aforament màxim del 30%. A les terrasses sí que podien obrir el 100%, amb separació de taules, però en un matí de glaçada com el d'aquest dilluns, tothom es concentrava a dins. El que pots obrir, la gent doncs, ja ve. I gràcies doncs, a que la gent doncs, somen esperen doncs, per poder tornar i tornar a fer doncs, bueno, el que s'ha fet tota la vida. Poder gaudir d'un cafè recent fet assegut en un bar és un luxe que aquests clients feia dies que no podien gaudir. Després de tants dies penso que ja tocava. Que passa que, esclar, amb aquesta situació tan límit estem tots una mica espantats. Esperem que no tornem a espatllar-ho com els mesos enrere i que puguem continuar avançant una miqueta dia a dia. Avui, doncs, s'han pogut veure a treballadors esmorzant abans d'anar a treballar o algunes famílies que també paraven a fer un mos abans de deixar els nens a l'escola. Una imatge que seria habitual si no fos perquè ens trobem al 2020, un dels anys més estranys dels últims temps. Les instal·lacions esportives també han reobert avui i han pogut reiniciar activitats, entrenaments i habilitar l'ús de totes les instal·lacions, això sí, molts amb cita prèvia, amb limitacions horàries pel toc de queda i amb aforament reduït. Al Club Natació Olot, els vestidors romandran de moment tancats. Som a l'entrada del Club Natació Olot, que avui, després de més d'un mes, per fi ha pogut tornar a obrir les seves portes. Veurem com s'està desenvolupant aquest primer dia, si és que la temperatura ens ho permet. Entrar en qualsevol club esportiu, també en els que es troben en espais tancats, és a dia d'avui molt segur si fem cas de les indicacions i de les senyals que ens anem trobant pel camí. El Club Natació Olot han pogut obrir els accessos avui després de setmanes de molta incertesa i els socis ja poden fer ús de totes les instal·lacions de les que disposa l'entitat. Evidentment que la notícia és bona i l'hem agafat amb molta il·lusió. Hem estat treballant des del mateix divendres passat per tal que tot això avui es pogués obrir. Les noves mesures de prevenció afecten directament els gimnasos i els clubs que treballin en espais tancats, ja que s'ha de treballar sempre amb cita prèvia i s'han endurit les limitacions d'aforament. El Club Natació Olot, però, han vist recompensada la seva actuació preventiva de després de la primera onada i ja complien moltes de les mesures que avui es demanen de més, com per exemple aquesta cita prèvia, i només han hagut d'introduir petits canvis, obrint més espais per millorar les distàncies. Hi ha alguns espais que no hem hagut de tocar res, perquè precisament ja anàvem per sota del que la llei ens permetia.
Des del Club Natació Olot, com des de la resta de clubs esportius garrotxins, han viscut el nou tancament amb neguit, incertesa i preocupació. Però el club amb més socis de la comarca destaca que els seus abonats ho han entès i, tot i haver tingut algunes baixes, aquests nombres no són gens alarmants i agraeixen aquesta resposta. Entén molt bé la situació i agraeix. Agraeix que hagin fet les coses d'aquesta manera. La Garrotxa s'activa i l'esport torna a mig gas esperant prémer l'accelerador quan es pugui per poder gaudir d'una activitat saludable i molt necessària en aquests temps que ens ha tocat viure. El Pla d'Obres Públiques de Catalunya no ha acceptat la proposta de Montagut i Oix a la convocatòria de subvencions del 2020-2024. L'Ajuntament ja ha dit que recorrerà la decisió i ho farà conjuntament amb altres municipis que tenen projectes similars. Al gener, Montagut va jugar totes les cartes a un únic projecte presentat a la convocatòria del Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya del 2020-2024. L'objectiu era fer una aposta en l'àmbit social amb la rehabilitació de l'antic edifici del consistori per un immoble amb 6 apartaments destinats a persones que requereixen ajuda. Tot i això, el municipi s'ha trobat amb que la seva proposta no ha sigut acceptada. Nosaltres ho lluitarem fins al final perquè no entenem que el PUOSC, que és una subvenció molt important pels ajuntaments i sobretot pels ajuntaments petits com el nostre, inadmeti projectes d'aquest tipus en un moment, sobretot, que la societat el que necessita és habitatge i habitatge social com una de les prioritats bàsiques. L'Ajuntament ja ha anunciat que recorrerà la decisió de la Generalitat de Catalunya i ho farà conjuntament amb altres municipis amb un projecte similar. Bueno, ens unirem amb la resta d'ajuntaments que es troben en la mateixa situació, que ens consta que n'hi han de Girona, n'hi han d'Osona, n'hi han de Tarragona, i farem un front comú per intentar obtenir d'alguna manera una subvenció en aquest sentit. Aquest es tracta d'un projecte que és molt complicat de desenvolupar si no és amb l'ajuda d'una subvenció. El cost total ascendeix fins als 450.000 euros. La Vall de Bianya sí que ha iniciat la reforma parcial de l'actual Ajuntament. L'alcalde del municipi, Santi Reixac, explica que la intervenció era necessària per atendre els veïns en millors condicions. L'actuació suposa un cost d'uns 60.000 euros i tindrà subvenció. La Vall de Bianya ha iniciat les obres que han de posar al dia l'edifici del consistori i que suposaran una reforma parcial de l'Ajuntament. L'equipament municipal havia quedat obsolet en el moment de rebre i atendre els veïns i veïnes i per aquest motiu es va decidir que era necessària la intervenció. Això fa temps que ho teníem que fer, perquè teníem aquí una entrada que la gent venia i tothom... No tenies cap lloc per rebre la gent, sinó que tothom t'havia d'explicar aquí el mostrador que tenim. El que fem és fer com una recepció i després hi ha uns despatxos allà on atendrem els veïns que vinguin. L'actuació ha suposat un cost d'uns 60.000 euros. L'Ajuntament espera que la reforma de les oficines municipals entri i s'acabi aprovant dins el Pla d'Obres i Serveis, que portaria uns 40.000 euros del total. Això entraria dins el Pla d'Obres, el que passa que ja adelantem nosaltres i ho fem, esperem que s'aprovi, perquè ens feia molta falta fer-ne. El que passa que ara és una mica, hem de demanar disculpes a la gent que ve, perquè és una mica de mal treballar, perquè hi estem tots plegats aquí dins, no? Però bueno, escolta'm, si és perquè les coses millorin, a vegades hem de tenir una mica de paciència. Es preveu que les obres s'allarguin fins al mes vinent. Fem una pausa i a la tornada parlarem de la Unió Esportiva Olot, que va caure aquest dissabte en partit de Lliga al camp de l'Andorra per 1-0 i continuen sense trobar la primera victòria de la temporada. Qui s'hi va guanyar un cap de setmana més va ser el masculí del Club Vòlei Olot. Ho va fer a casa davant l'aula de manera fàcil per 3-0 i continuen a la part alta de la classificació. I els presentarem la nova taula de tenis taula instal·lada al barri del Pla de Dalt d'Olot gràcies al torró amic que aquesta casa i Ferrer Xocolata impulsen. De seguida els ho expliquem. Fins ara. Avui, 23 de novembre, dia de la reobertura d'alguns sectors, a Olot també ha estat la reobertura de la botiga de Mercadona de la carretera de Sant Joan de les Abadesses, després d'una reforma d'un mes. L'establiment s'ha remodelat segons el nou model de botiga eficient de la cadena i amb una nova secció anomenada A punt per menjar.
La botiga de Mercadona de la carretera de Sant Joan les Abadesses d'Olot torna a obrir les seves portes. Ho ha fet inaugurant a la ciutat el seu nou model de botiga eficient que ja havia implantat en d'altres municipis. El nou model permet un estalvi energètic de fins al 40% respecte d'una botiga tradicional. Aquest nou model de botiga eficient el que busca és donar un millor servei mitjançant, doncs, facilitant l'acte de compra mitjançant aquesta ampliació, doncs, de passadissos amb espais, doncs, molt més amplis i sobretot molt més còmodes. Aquesta reforma ha implicat, doncs, una inversió de gairebé 2 milions d'euros on han participat uns 10 proveïdors de la província de Girona que, doncs, això ha comportat, doncs, donar feina a gairebé uns 60 treballadors. Amb la reobertura, la botiga de Mercadona inaugura una nova secció d'àpats preparats, anomenada A punt per menjar. La d'Olot és la setena secció d'aquestes característiques que la cadena obre a les comarques gironines. Aproximadament hi ha 35 plats preparats per emportar, on inclús molts d'ells el client es pot personalitzar, com per exemple, doncs, les pizzas, la pasta o bé les amanides. Les tauletes electròniques també ens estan facilitant molt, doncs, optimitzar tots els processos per conèixer diàriament i en temps real el que és la gestió de totes les seccions i això ens permet ser molt més àgils a nivell, doncs, de presa de decisions amb el producte fresc. Mercadona ja ha implantat el model de botiga eficient a 17 de les 28 botigues que té les comarques de Girona. Les remodelacions i implementació del nou model finalitzaran el 2023. En total, aquest 2020, les reformes de les botigues ubicades a Catalunya han suposat una inversió de prop de 140 milions d'euros. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ofereix aquest espai. La Unió Esportiva Olot ha tornat a sumar una derrota davant l'Andorra aquest cap de setmana. Un solitari gol d'Iker passat el primer quart d'hora va ser suficient per als andorrans per endur-se els 3 punts. L'Olot li va servir encefat el primer gol a un Andorra que no va fer massa mèrits per arribar guanyant el descans. La primera part dels de Garrido, visiblement tocats en l'aspecte psicològic pels mals resultats, va tornar a deixar molt que desitjar i l'equip del Principat va haver de combatre ben poc per guanyar-se un avantatge que acabaria sent definitiu. Com en el partit de la setmana passada davant del Prat, el conjunt olotí va millorar en la segona meitat, però el nivell no va arribar al que havia exhibit l'equip a casa i no va ser suficient per empatar. Un resultat molt negatiu que deixa l'equip cuer, amb necessitat de passar pàgina de cara a una autèntica final aquest dimecres, davant del Barça B. Sí, passem pàgina, som conscients de que no estan anant les coses com nosaltres voldrien o pensàvem, i hem de ser conscients de que el partit de dimecres és vital. Nou partit per oblidar, doncs, Andorra, i la temporada farà pujada si l'equip no és capaç de guanyar els 3 punts contra tot un gegant com el filial blaugrana. El Club Vòlei Olot sí que va superar dissabte el Club Vòlei Aula de Barcelona en un partit ràpid i sense públic. El recorregut dels olotins a la Lliga, de moment, és molt bo després de 7 jornades del campionat disputades. Un partit ràpid el viscut dissabte a la tarda al pavelló d'esports d'Olot, sense públic. Això sí, el Club Vòlei Olot es va emportar la victòria davant el Club Vòlei Aula de Barcelona per 3-0. El maig corresponia a la 7a jornada de Lliga i de moment el recorregut en la competició és positiu per als olotins. Esperem seguir així durant la temporada i anar guanyant tots els partits que puguem per així poder guanyar la Lliga. Hem tingut jugadors molt joves que ho han fet molt bé, nosaltres no hem defensat bé, no hem rebut res. I llavors això ens ha faltat contundència a l'hora d'atacar. El club ha apostat recentment per la incorporació de jugadors joves de categories inferiors a causa de diverses baixes per la pandèmia de la Covid-19. Aquest fet evidencia la importància de l'esport base per al Club Vòlei Olot. La falta de manca de personal a causa de la pandèmia i tot, doncs han hagut de reclutar gent de categories més baixes, com jo que sóc cadet o juvenils,
però tot i així per nosaltres és una gran oportunitat poder entrenar amb equips de categoria més alta de la que normalment juguem. L'Olot visitarà la pista del Club Volei Manresa durant la pròxima jornada. També disponible en gasolina, dièsel o híbrid. Nou Ford Kuga des de 185 euros al mes. Garatge Central us ha ofert aquest espai. T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment. Treballem per garantir la millor resposta a la crisi sanitària provocada per la Covid-19 i t'oferim tot el que necessites per protegir la teva salut i la de les persones que estimes. Perquè la nostra raó de ser ets tu. MGC Mútua. Tu decideixes. Divendres els vam explicar l'objectiu de la tercera edició del Torró Amic i avui els volem parlar del resultat de la segona edició. Ferrer Xocolata i Olot Televisió havien dedicat la segona edició del Torró Amic al projecte social del Club Tenis Taula Olot. Els impulsors del projecte van presentar dissabte al matí la nova taula de tenis taula a la plaça de Dalt d'Olot. La iniciativa preveia dotar diversos espais públics de la ciutat de taules per jugar a aquest esport. Ferrer Xocolata i Olot Televisió van dedicar la segona edició del Torró Amic al projecte social del Club Tenis Taula Olot. La iniciativa solidària preveia dotar diversos espais públics de la ciutat de taules per jugar a aquest esport. Dit i fet, els impulsors del projecte van presentar dissabte al matí la nova taula de tenis taula a la plaça del Pla de Dalt. I és el resultat de l'esforç de moltes persones, de tantes com torrons hem pogut vendre i per tant han comprat els dos últims Nadals. En el cas del 2019 doncs, se'n van vendre més de 400 unitats i ha permès doncs, que el tenis taula, que és el club que juga a una categoria més alta de la nostra comarca, pugui extendre el seu joc als barris de la ciutat. Ens vam reunir amb el Club Tenis Taula i els vam proposar ja no només el fet de poder destinar tots els recursos que obtindríem de les vendes del Torró Amic, sinó que ells formessin part del disseny del torró. I el disseny de la seva part era doncs, fer els dibuixos de la part de sobre. Doncs per això sempre hem intentat que no sigui només una cosa únicament nostra, sinó que sigui una cosa com més compartida i millor. L'objectiu del Torró Amic continua sent el mateix, fer accions concretes i de proximitat per tal de beneficiar la societat garrotxina. La presentació va comptar també amb la presència de Daniel Sellabona, regidor d'Esports de l'Ajuntament d'Olot. Penso que és una molt bona notícia que puguem gaudir d'aquests nous equipaments, d'aquestes noves instal·lacions, a dos punts de la ciutat que estic segur que seran molt i molt utilitzats. Que et pensin en una entitat petita i humil com la nostra per un projecte d'aquest calibre i d'aquesta entitat és gratificant. Amb el tema dels dissenys vam fer participar tota l'entitat de que ens enviessin dissenys i almenys un per jugador o membre del club. La segona taula s'instal·larà al Parc de les Mores d'aquí a pocs dies. T'acompanyem en els moments més importants de la vida, millorant cobertures i serveis constantment. Treballem per garantir la millor resposta a la crisi sanitària provocada per la Covid-19 i t'oferim tot el que necessites per protegir la teva salut i la de les persones que estimes. Perquè la nostra raó de ser ets tu. MGC Mútua. Tu decideixes. Fem un breu apunt per la previsió meteorològica abans d'acabar. Temps completament estancat i sense núvols importants el que tindrem avui. La tarda acabarà sent agradable després de les gelades i el fred cru del matí. El dimarts tornarem al mateix sol, una mica esmorteït per la boira al matí i temperatura molt contrastada entre el matí i la tarda arreu de la comarca. El nostre company Lluís Mipérez els amplia aquesta informació en uns minuts a l'espai del temps. Abans, fem un últim repàs del més destacat de l'edició. El sector de la restauració torna a aixecar la persiana aquest dilluns a la capital garrotxina.
amb aforaments limitats i restriccions, com ara un 30% d'aforament dins dels establiments i amb una distància mínima de 2 metres i només 4 clients per taula a les terrasses, bars i restaurants afronten aquesta nova reobertura amb il·lusió i ganes. Els restaurants aïllats o en municipis petits no estan encara satisfets amb la reobertura de la fase 1 de la desescalada. Denuncien que el tancament municipal del cap de setmana limita la capacitat d'acollir comensals. Creuen que les mesures generals per Catalunya discriminen establiments amb realitats com la seva. Els clubs i instal·lacions esportives han pogut tornar a obrir les seves portes i reiniciar activitats, entrenaments i habilitar l'ús de totes les instal·lacions. Això sí, molts amb cita prèvia, amb limitacions horàries pel toc de queda i amb aforament reduït. Ferrer Xocolata i Olot Televisió van dedicar la segona edició del Torró Amic al projecte social del Club Tenis Taula Olot. Els impulsors del projecte van presentar dissabte al matí la nova taula de tenis taula a la plaça del Pla de Dalt. La iniciativa preveia dotar diversos espais públics de la ciutat de taules per jugar a aquest esport. Fins aquí aquesta edició de les notícies. Recordin que poden seguir l'última hora a la comarca a través del portal web garrotxadigital.cat i les xarxes socials d'Olot Televisió. Aquest vespre, a les 9, l'alcalde de la Vall d'en Bas és el convidat del programa L'Alcalde Respon. I després, a 9:45, arriba la banqueta per analitzar l'actualitat esportiva. I no es perdi a les 11, si no ho han vist fins ara, el reportatge sobre el pubillatge a la Garrotxa. Tradició interrompuda a les 11 de la nit. Seguim informant-vos de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pèl·let, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil, molt fàcil. I aquesta setmana destaquem... Hola, què tal? Bon dilluns. Un cap de setmana que ha estat d'allò més tranquil, molt serè, però força fred, i els matins amb bones gebrades. Per exemple, ahir, tot ben blanc, en el cas d'Olot, imatge com si hagués nevat, fotografia que ens envia la Roser Riubrugent, també força gel, gebre, tot ben congelat a Santa Pau, imatge d'en Jacint Garrigoles, però sempre amb aquest cel completament destapat. I una bona mostra era aquest temps completament serè que teníem al Parc Nou d'Olot, una foto que ens envia del cap de setmana la Josefina Colomer. Les immediates hores seguirà aquest cel també força net i transparent. 4 núvols prims aquesta tarda de dilluns i poca cosa més. I una temperatura agradable, almenys mentre faci sol, perquè un cop es faci de nit tornarà a caure en picat la temperatura. I això és el que notarem el dimarts al matí un altre cop. Moltes gebrades, un ambient ben fred i, a diferència dels últims dies, amb una miqueta més d'humitat, per tant, més boirines, un ambient més carregat. En canvi, la tarda de dimarts serà força neta, amb alguns núvols prims i prou, i aquesta temperatura que ja diem al matí serà d'abrigar-se i força, al voltant del grau sota zero de mínima, a la Vall d'en Bas, 0 graus, per exemple, a Olot, una temperatura de 2 graus positius a Santa Pau, també cap a Besalú. I la tarda, un altre cop, força agradable, més o menys com les immediates hores. La tarda de dimarts arribarà a escalfar fins als 13-14 graus a la majoria de municipis garrotxins, cap als 14 graus a Olot, també a Sant Joan les Fonts, o a les Planes d'Hostoles, 13 graus de màxima a la Vall de Bianya. A la resta de la demarcació, dimarts força tranquil, plàcid, transparent, una mica d'humitat i boirines al matí, més espesses cap a la Selva, a prop del Ter i cap a Osona, amb boira gebradora, i és que al matí tornarà a despertar ben fred. En canvi, la tarda de dimarts serà molt més agradable, com les immediates hores. I l'avanç de previsió que ens porta més núvols, els més gruixuts de cara a dijous, amb pluges, que s'escamparan per la nostra comarca. Algun plugimet, alguna goteta ja el dimecres, però bàsicament núvols més gruixuts dijous i amb una temperatura que anirà baixant durant les tardes. En canvi, als matins no tindrem tantes gelades. I també al cap de setmana hem tingut alguns moments de núvols molt fotogènics,
d'apostes i sortides de sol molt maques, com per exemple aquesta des de la canya, fotografia d'en Pere Costa, o també aquesta seqüència de la sortida del sol a Sant Llorenç de Morunys, al Solsonès, unes fotografies que ens envia la Montse Pujantell. Aquests núvols prims també encendran el cel, sobretot demà a la tarda. Manxa dona vida al teu negoci. Dona vida a la teva llar. Amb més de 15.000 articles en estoc i un ampli catàleg d'eines professionals i bricolatge, maquinària, productes per la llar, estufes, pellet, productes per la terrassa o jardí, per decorar o simplement per fer un bon regal. Botigues a Olot i Banyoles amb aparcament gratuït, finançament sense interessos i amb possibilitat que t'ho portem a casa. A Manxa Ferreteria Parament de la Llar t'ho posem fàcil. Molt fàcil. I aquesta setmana destaquem